Sobre la piulada desafortunada que va fer fa uns dies la regidora de districte, Francina Viles va preguntar al seu perfil de Twitter, tancat poc després per la seva covardia, si els diputats de la CUP Alternativa d'Esquerres anirien amb gossos i flautes al Parlament. Aquest és el respecte, senyora Vila, que li mereixen els 126.000 votants de la nostra formació política. Aquesta sortida de to és indigna d'algú que ocupa un càrrec públic que es paga, i molt bé, per cert, també amb els impostos dels votants de la CUP Alternativa d'Esquerres. De què tenen por? Dels gossos? De les flautes? De la música? Dels animals? Dels animals sabem que no, perquè cada cop que els Mossos d'Esquadra agredeixen algú per ordre de Convergència i Unió, queda clar que amb els animals tenen molt bona relació, sobretot quan buiden ulls de manifestants, també en el seu nom, senyora Vila. No li demanem una rectificació d'aquestes paraules, perquè tothom és esclau de les seves paraules, però sí que li regalarem tot seguit aquest pot de xampú, ja que tenia dubtes la persona que li feia la primera piulada sobre si entutxem o no, i li regalem un que necessita vostè especialment, que és anticaspa. I deixi'ns acabar dient-li de què tenen por. De que hi ha unes persones que han arribat al Parlament a denunciar i a destapar totes les seves vergonyes sense intenció de renunciar a res. Ho volem tot. També s'hi vull donar el manifest que han fet els treballadors i treballadores de l'Hospital de Sant Pau per la defensa d'una sanitat pública de qualitat. Molt bé, doncs... manifest... moltes gràcies. Doncs vinga, té ara la paraula la regidora per parlar. Doncs bona tarda, president, consellers i conselleres, veïns i veïnes d'Horta Guinardó. Començaré per les últimes referències. Ja saben doncs, que respecte a aquest, la tuitada, no? Que ja he fet referència doncs, als representants de les CUP, vaja, va ser una resposta irònica amb un comentari que s'havia fet prèviament. En el seu moment doncs, ja vaig lamentar públicament doncs, si s'havia ofès algú o si algú s'havia sentit al·ludit. Bàsicament, vaja, jo diria que por no en tenim, el que potser sí que tenim és preocupació. Preocupació perquè tots siguem prou responsables, també doncs, tots els representants que constituiran el proper Parlament de Catalunya, perquè estiguin al costat del govern per tirar endavant el país i també doncs, per tenir la capacitat per tirar endavant amb aquesta convocatòria de consulta, que és un clam que ens va fer la ciutadania. No tinc por, el que tinc és preocupació, com suposo la majoria de ciutadans i de ciutadanes de casa nostra.